Camping Summer arriba a Palamós. Aquí descobrirem el càmping 3 estrelles Costa Brava. La 8a parada de Camping Summer mos porta hasta el càmping 3 estrelles Costa Brava, un càmping en una zona de boscos naturals. Aquí descobrirem un càmping totalment renovat des del 2019, on la nova direcció ha ficat rumb a un càmping totalment vacacional. A nivell de parcel·les, el càmping compta en 102 unitats. Per una banda, unes parcel·les especials per a tendes de campanya, més petidetes, fins a 50 metres quadrats, i les parcel·les estàndard, que tenen de 80 a 100 metres quadrats. Totes elles en punt de llum i aigua ben a prop. A terra, com podem veure, el sol de terra, i a dalt un munt d'arbres que ens donen sombra. Roures, plataners, oliveres, alzines i també pins. I molt a prop de les parcel·les trobem dues unitats de serveis centrals. Aquí trobem dutxes individuals, un bany també per als més petits, espai per rentar-nos les mans, lavabos, com no, també rentadora i secadora i un espai per rentar els estris de cuina. I en quant als allotjaments, el càmping compta en 3 tipus d'allotjaments. Un és el Mobile Home, 77 unitats, equipats en bany, cuina i aire condicionat. També disposen de 6 habitacions en bany privat, també en aire condicionat, i per últim, 4 tendes glamping. A nivell de serveis per a tots els clients, el càmping compta en 2 piscines, una de més petiteta, de tan sols 35 centímetres, i una de més gran, rectangular. Al seu voltant trobem gespa, hamaques i zones en sombra. El càmping també compta en un restaurant de brasa. Súper per trobar tot allò que necessitem, un espai poliesportiu, pista de vòlei platja i un parc infantil en tirolina. El càmping també ofereix wifi a tot el resort, animació diària per als petits i activitats com aquatumba i excursions per a tots. I quin millor moment per gaudir de la fosca que en este capvespre? Hi ha només 3 quilòmetres del càmping, infinitat de natura per descobrir. Aquí tenim la Cala La Fosca, molt a prop també la Cala del Castell o la Cala Salguer, per descobrir a peu. També, per a aquells que volen anar en bici, tenim vies verdes o el camí de ronda. I molt a prop, altres destinacions com Begur, Calella de Palafrugell, Llafranc, Pals o els Jardins de Cap-roig. I quan diem que estem envoltats de boscos, realment estem en un espai totalment natural. La nova direcció del càmping 3 estrelles Costa Brava aproxima, gràcies als allotjaments, a moltíssima més gent una experiència vacacional en un espai de bosc, però molt a prop del mar. Seguirem la pista d'este càmping que evoluciona cada any gràcies a la seva nova direcció.